Uns 20.000 jueus van travessar la frontera natural que són els Pirineus i les comarques lleidatanes entre el 1939 i el 1945, fugint de la barbàrie nazi. Famílies senceres, joves i grans, s'arriscaven a travessar pels indrets més difícils per evitar els controls policials. Alguns arribaren a bon port, però altres seran detinguts o morts pel camí. Avui la Diputació de Lleida, a través de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, ha presentat el projecte Perseguits i Salvats per recordar aquesta etapa fosca de la història i retre homenatge a aquells que van ser perseguits, als que els van ajudar i evitar que es repeteixi. L'acte ha comptat amb la presència de l'ambaixador d'Israel, Alon Bar, que ha aplaudit la iniciativa i hi ha donat tot el seu suport. Salvar una alma es salvar un mundo entero. Y las personas que han sido capaces de salvar una familia, una mujer, un niño, un anciano, una persona de la persecución, han contribuido a la humanidad no menos de muchas personas que han sido activos para salvar muchos. La idea és vincular la història amb la naturalesa i el turisme. El projecte inclou la senyalització de les 4 rutes que se seguien passant pel Pallars Sobirà, la Vall d'Aran i l'Alta Ribagorça, l'Alt Urgell i Cerdanya, i en cada itinerari es marcarà aquells escenaris claus per a la fugida dels perseguits. Tot el que van patir, tot el que van viure, sense perdre de vista que els israelians i les persones del poble jueu ens visiten d'una forma abundant, diríem, a les comarques de Lleida i sobretot a aquests municipis del Pirineu, i per tant mostra d'agraïment també i perquè puguin conèixer-ho, donat que sabem i som conscients de que una part de la seva història, aquesta part de la seva història i de la seva cultura té un gran interès per amb ells. Durant l'acte també s'ha volgut recordar que el Parc Nacional d'Aigüestortes és actualment un gran atractiu per al turisme israelià i que els vincles entre Israel i Catalunya sempre han estat forts. Alon Bar creu que l'obertura d'una ambaixada d'Israel en territori català seria una molt bona iniciativa.